Hola, molt bon dia. Ja tornem a ser aquí amb una proposta nova avui. Avui anem a fer pollastre arrebossat, tipus finger food, per menjar amb els dits. Farem dos tipus d'arrebossats. Us presentaré dues receptes molt originals. Receptes també low cost. Alguns amics del meu fill que veuen aquests vídeos han dit que no sempre es pot fer receptes amb rap, amb vedella, amb sonsos. Doncs avui pollastre, low cost, econòmic, temps de confinament i de crisi. I a més és una recepta que és una proposta per fer en família. Aquest plat agrada molt a la canalla, als joves, però és que a més ens poden molt bé ajudar a preparar-lo. Que ho hem fet més d'una vegada amb els nebots. I bé, ara ho anirem a explicar. Aquestes dues maneres el que farem és preparar una tempura, i llavors rebossarem una mica del pollastre amb patates fregides i una mica del pollastre amb quicos, amb els quicos de tota la vida, amb el blat de moro. Vale? Anem per presentar els ingredients. Clar, la base, amb dos fills de pollastre ben maco, ara el tallarem com ens convé. Per fer la tempura, farina de tempura i aigua molt freda, important, això que veieu aquí és gel. Patates fregides de bossa, quicos, oli per fregir i una mica de sal, i ho tenim tot. Bé, com us deia, aquest és un plat que la canalla ens pot ajudar a preparar, i el primer que anem a fer és donar-li feina a la canalla, que els necessitem tenir ben distrets, i que ens ajudin i que vagin agafant amor per la cuina, que això és molt important i els donarà moltes alegries. Llavors, a la canalla, què els direm? Agafem patates fregides, jo he agafat aquesta mica que queda aquí, però pot ser una bossa més gran, depèn dels que sigueu, i el que necessitem és aquestes patates ben trencades. Llavors, primera feina per la canalla, trencar patates, si veieu que maco, s'ho passarà amb pipa. Aquesta perquè ja està oberta, si la bossa no estigués oberta, feu-li un tall per algun costat o obriu-la per aquí perquè pugui sortir l'aire, i el que necessitem, mireu quina encarrega, que fa patates. Si voleu que s'ho passin més bé i teniu un rodillo d'aquests, no sé com es diu això en català, doncs mira, que les aixafin. Necessitarem que les patates ens quedin trituradetes per fer el rebossat. I amb això ja podeu tenir la canalla distreta una estona, només que se fan patates. I els direu que les necessiteu xafaretes. Doncs ja està, amb això tenim la canalla, ens ajuda una estona, molt important, i això un cop ho tenim, més o menys d'una textura similar, d'un tamany similar, ni molt gran ni molt petit, perquè això ho farem després servir per rebossar, ho posem aquí. I ho deixem a un costat. Anem pel pollastre. El pollastre farem el següent. En primer lloc, li traurem les coses lletges que tingui, greixos i aquestes coses que no ens serveixen per res, les traurem. I llavors, anem a tallar el pollastre que siguin com tires. Com si fossin aproximadament del gruix d'un dit o una mica més, tires. Pensant que després això ho agafarem així i ens ho portarem a la boca si ho volem menjar amb els dits. Vinga, ja ho tindríem. Si això és massa gruixut, l'altra cosa que podem fer és tallar la petxuga a l'ample. Continuem aprofitant per treure si hi ha nervis o tendrums. Aquest encara és molt gruixut, per ser un és molt gruixut. Li traurem un tros. I ens anem a quedar amb aquests quatre tralls aquí. Un, dos, tres i quatre. Tot això fora. I llavors,
Això, aquest el farem servir per fer les patates i per fer l'altre, per fer el de quicos, tallarem, no metrònic tot aquest greix que hi ha aquí, tallarem d'aigua. Daus, potser com ho estàvem fent abans, però potser una mica més gran. Vale. I ara, quan ho tenim així, daus que siguin, potser no una, però un parell de mossegades. Bé, ara un tema molt important. On hem tallat el pollastre, és molt important que ho netegem molt bé amb aigua i sabó, perquè si no el pollastre pot ser transmissor de coses, d'infeccions, de bacteris. El pollastre estarà cru. Ara, abans de continuar treballant sobre aquesta superfície, molt important netejar això molt bé amb aigua i sabó. Vaig a fer-ho i ens veiem en un moment. Val, tenim la fusta molt neta i el ganivet també, tot el que he tocat de càrrega del pollastre ben net. No cal dir que tallar el pollastre feina de grans, això no és pels nens, els nens estan triturant patates, val? Els grans estan tallant pollastre. Quan els nens acaben de tallar patates, anem per la següent feina. La següent feina és preparar la tempura. Per preparar la tempura necessitem un recipient, aquest pot ser perfecte, un tàper aplanat també pot anar bé, Anem a preparar-la aquí avui. I per preparar la tempura necessitem dues coses. Farina de tempura i aigua molt, molt freda. El secret de que la tempura estigui cruixent, a banda del fregit, que després en parlarem, és que l'aigua, per preparar-la, estigui molt, molt, molt freda. Per això també ho he deixat pel final. Anem a posar en aquest recipient que hem dit parts iguales de farina. I he agafat aquest vas per fer de mida, l'omplo de la farina, el tenim ple, el vessem. Això ho pot fer la canalla, després recollireu farina per molts puestos, però els tindreu distrets. Un got de la farina de tempura i ara un got de l'aigua ben freda, ben freda, ben freda. I anem a remenar-ho i a fer una pasta. Que lligui bé, mirem que no se'ns quedin grumolls. Però si ho remenem i li donem una miqueta de consistència, això no... Els desfarem tots els grumolls ara de seguida, cap problema, es desfà fàcil, no és un problema. És com quan fem la bechamel, que és més complicat. Molt bé, com podeu veure, ja tenim la tempura feta, sense grumolls, i el que anem a fer és, per no tenir la importància del fred, anem a deixar dintre un glaçó de gel, un cubito. Això farà que al final hi pugui haver una mica més d'aigua, no passa res, però com hem de pujar l'oli, hem de preparar l'arrebossat i tot això, perquè no se'ns refredi, anem a deixar això així. Això ja no necessitarem més, la sal necessitarem després, l'aigua en principi no la necessitarem més. Va, hem de deixar tot això aquí. Vinga. Llavors, a continuació, què anem a fer? Anem a posar l'oli perquè vagi agafant escalfor, perquè això ho tindrem de seguida. Convé força oli, idealment haurien de cobrir-se. Secrets de fregir, el primer secret, trobar la temperatura dient de l'oli, ni poca ni massa. Si està fet amb poca temperatura, doncs no quedarà cruixent, no quedarà tan bo, no quedarà un arrebossat ben fet. Si hi ha massa temperatura, el que pot passar és que se'ns cremi de fora i no es faci de dins. Si us agrada ser més precisos, la temperatura ideal per fregir és 180 graus. Amb un termòmetre de mesurar,
quan us doni 180 graus, és el moment just per retirar-ho. I aquí fa el truquet de tirar una mica de pa, i quan el pa deixa anar un boi, ja s'escala l'est a punt, també és una opció. Vale? Som-hi! Primer anem a fer servir aquest pollastre d'aquí. El salarem. Tiro aquest cap a un costat, per després. Poso aquí els nostres fingers de pollo. Una mica de sal. Vale. Tinc un costat i l'altre. Vale, tenim el pollastre salat. Molt bé. I ara, pollo a la piscina. Vale, aquí, si voleu, també ens pot ajudar la canalla. Vinga. Pollastre a la piscina. Vale, i ara el mullem ben mullat, ben sucat, amb la tempura. Vale? Vale. L'oli està pujant, de seguida el tindrem. Aquí tenim el pollastre ben sucat amb la tempura i ara anem a arrebossar-lo, el que havíem dit, arrebossat amb patates fregides. Pues vinga, a les patates. Vale? Això, si voleu, també podeu deixar que ho facin els nens, vosaltres mateixos. Però poder-ho fer, ho podem fer. Vale? Vinga. Quan tinguem això, ben mullat amb patates fregides, vale. Vámonos. Vinga, vaig preparant l'altra, doncs aquest comença a fer-se. He fet poques patates, però bueno, el que m'importa és que veieu la... que veieu com funciona. Això és qüestió de trencar més patates, cridar els ajudants, nanos, més patates, i estaran encantats de tornar-les a pinxar. Bueno, això comença a tenir coloret, ja ho veieu, que maco, Bé, això ja ho tenim. Ostres, això fa una pinta. Sabeu com es fa això de bo? I com li agrada a la canalla. I a la canalla, aquí no és canalla també, Vale. Doncs anem a deixar-ho aquí un moment en paper absorbent, perquè escupi el greix, l'oli, i ara anirem per presentar-ho, Fins ara. Vale, anem per l'emplatat. Una forma d'emplatat, podeu emplatar com vulgueu. Aquí, com ens agrada fer-ho i ho fem de tant en tant, doncs ja tenim 4 estris. Mireu, una forma d'emplatar-ho és posar aquí un suport d'aquests, que el podeu trobar a qualsevol botiga d'aquestes de parament de la llar. Ho fiqueu aquí, rotllo cucurutxo. Vale. I seria jo de bon profit, no? Això ens ha quedat una miqueta gran per la boca, però bueno. Vale. I si per qualsevol motiu no teniu això, doncs podeu fer aquí un muntatge ben maco també. Posar-ne un així. Espera, que se'ns va posar aquest costat, anem a posar-lo al revés. Bueno, ara potser hauríem de netejar. Això així. Aquesta així trobada per sobre. I l'última així, Rollo jabón. Vale, si no teniu a la paret d'aquest, que és una gorro. I llavors, aquí, les vostres salses favorites. Ketchup, mostassa, maionesa. Hi ha una barreja, una salsa que és molt bona, que és mostassa amb mel, que s'hi dona molt bé per això. I l'agafant, l'assucant i triqui-triqui. Vale? Vinga, aquesta recepta va dedicada als nebots més juniors de la família, el meu fill el Claudi, i el meu nebot Albert, que els hi agrada molt menjar això i a més m'han ajudat a fer-ho aquí a la cuina moltes vegades.
Va per vosaltres, Claudi i Albert, una abraçada, bon profit. Vale, tenim la primera variació, que és el pollastre rebossat amb tempura i patates fregides de bossa. Anem per la segona variació i ara arrebossarem el pollastre amb tempura i amb quicos triturats. Tornem amb l'Ester de la canalla, ens han de tornar a ajudar per picar quicos. Abans hem picat patates, doncs ara quicos. Jo per fer això compro els quicos grans. Mireu, vale? Perquè els ser grans tenen més aire a dintre i es trituren més bé. Els petits també van bé, també serveixen, està clar, és el mateix, però al ser més petit estan més compactats i costa més de trinxar-los. Vale? Posem uns quants aquí, jo crec que he posat masses. Perquè aquesta mà de morter tampoc és tan gran. És més fàcil després anar-ne afegint que voler trencar-los tots de cop. Vinga, comencem així. I llavors aquí ens ajuda la canalla, però a trencar quicos. La mà a sobre potser, que també es pot fer amb el túrmic. Però amb el túrmic fa molt de soroll i no cal, siguem una miqueta ecològics, sostenibles, fem una força del braç, que ens fa molt bé. I també, molt important, no cal trinxar-ho molt. No volem polsim, volem trobar-nos els trossets i que quan mosseguem el pollastre i ens trobem un pico, diguem, mira, picos. Vale? Però no cal fer polsim com si fos una picada. Bé, la canalla ja ens ha trinxat els quicos. Mireu més o menys com han de quedar, no molt primets, no polsim, vale? Perquè ens els trobem després. Anem per regenerar, per recuperar aquesta salsa, que com hi havia el gel, doncs ara té una miqueta més d'aigua. Jo crec que el gel ja el podem treure. Ja està, ja ho tenim, això. Val. Salsa bun, també. Llavors, següent pas, salar aquest pollastre. Aquests daus que teníem aquí. I ara, abans de tirar el pollastre, anem a tirar això. I anem a integrar-ho. Allà, amb la tempura i els quicos, tot junt aquí. Vale? I ara, que hi ha la tempura i els quicos, el pollastre. També. Sí? Tot ben remenat. Vinga, ho deixem aquí 2 minuts. I ara anem per salvar aquest oli. Aquest oli, el que ens ha quedat són aquí una miqueta de patates surant. Doncs anem a colar-lo per treure totes aquestes patates. Si penséssim que és el cas, crec que no cal, però si penséssim que és el cas, tornem a rentar la paella. Però si ho hem fet bé, no caldrà. Vale? Llavors, tornem a preparar l'oli. Per fer la segona. La segona fregida. Això també ho podem solucionar d'altres maneres. Si voleu treballar amb dos bols i amb un tenir el tempura sol i l'altre tenir tempura en quicos, després quan teniu l'oli pujat i calent, fregir-ho tot de cop, a gusto del consumidor. Tornem a deixar aquí preparat un paper amb absorbent. Per quan ho traiem, esperem 2 minuts que pugi la temperatura de l'oli i anirem per fregir-ho. Vinga, feu gana. Bé, doncs, aquest oli ja té temperatura. Li fem l'última remenada al pollastre amb el seu tempura i els quicos i anem per fregir-lo. Vale? Molt important, no hem d'arribar mai, jo ja segurament això ja ho sabreu, però si no jo us ho dic ara, no hem d'arribar mai que l'oli estigui fumejant. Si l'oli comença a fumejar, si l'oli ens està fumejant és que ja ens ha pujat massa de temperatura.
Val? Vale, doncs ja ho tenim això, hem de vigilar que es fregissin a poc a poc bé. L'important de la temperatura, de la tempura, idealment és que quedi un envoltori ben cruixent i que de dintre estigui prou fet, però amb la seva textura dient, ni massa fet ni poc fet, vale? Aquí la textura cruixent hi és, això es nota, es tacta, al treure-ho amb les pinces, jo ja noto que això està ben dur, que estarà molt cruixent i molt bo, i el que estarà el temps que calgui perquè quedi ben fet, que no quedi ni cru ni massa fet. Vale? I aquí es veuen els trossos de quicos enganxats, i bueno, això estarà, ho gaudireu molt, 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 ja ho direu. Vale? Vinga, un segon aquí, traiem l'oli sobrant i anem per emplatar-ho. Fins ara! Vinga, anem per emplatar-ho. Una pissarra, dos recipients per després posar les salses, i això doncs, jo us suggereixo que ho podem posar així al mig, podem posar pel costat que estigui més maco, que més us agradi. Es veuen aquí les barriguites, els quicos aquests. Vale, ja està. Recordeu-vos que això era una petxuga, encara que ho veieu així, no us espantéssiu, Hem tallat una petxuga d'aus. Que la planxa se la menjaria amb la mar de bé, doncs ja està. Ara, si volem, així com per decorar, li posem uns palillos. I ja està. Llavors, acompanyaments, o les salses que hem dit abans, o aquí jo us suggereixo una cosa nova, que és posar-li soja, salsa de soja. Salsa de soja aquí, en el vostre recipient, anar sucant i triqui-triqui. Bon profit! Fins la propera!